El Fons Valencià per la Solidaritat, l'entitat que suma els esforços i recursos de 134 ajuntaments i 9 mancomunitats de la Comunitat Valenciana, amb l'objectiu de treballar per un desenvolupament humà just i sostenible als països del sud, mitjançant la cooperació internacional i l'educació per al desenvolupament, ha celebrat la seva Assemblea General Ordinària de l'any 2023 al Centre Cultural de Xàtiva. A la mateixa han participat la Junta Executiva del Fons, encapçalada per Álvaro Escorihuela, president de l'entitat, així com edils representants dels ajuntaments i mancomunitats membres de l'Organització Municipalista per la Solidaritat. A més, l'Assemblea del Fons ha comptat amb la participació de Txelo Angulo, tinenta d'alcalde de Xàtiva, i de Menchu Balaguer, diputada provincial de Cooperació Internacional. Durant l'Assemblea, entre altres, s'han ratificat les altes de 10 nous ajuntaments socis i s'ha aprovat el balanç i memòria de gestió de l'any 2022, on es destaca que amb els projectes del fons de l'exercici passat s'han beneficiat directament més de 5.300 persones en l'àmbit de cooperació internacional i més de 11.500 en educació per al desenvolupament. També s'ha avalat el programa d'activitats de 2023, el qual compta amb 5 projectes de cooperació internacional al desenvolupament a executar a l'Equador i Bolívia, 2 de cooperació tècnica a realitzar als mateixos països del sud i a la Comunitat Valenciana, un d'acció humanitària a Síria i 4 d'educació per al desenvolupament i la ciutadania global, amb els quals es pretén sensibilitzar a la població de la Comunitat Valenciana al voltant de la importància de la solidaritat i dels objectius de desenvolupament sostenible.